La Universitat de València té 4 campus. 3 d'ells, Blasco Ibáñez, Tarongers i Burjassot, estan ubicats a la ciutat de València o a la seva àrea metropolitana. El quart, el campus d'Ontinyent, es troba a 83 quilòmetres de la ciutat i és molt singular. Va començar el curs 1998-1999 amb la Diplomatura de Ciències Empresarials. Avui compta amb 4 graus oficials i una intensa activitat universitària. Jo crec que no té res que envejar a un campus de València. A escala no és la mateixa, però diguem que en 4 graus així en el campus d'Ontinyent sí que s'ha creat un bon ambient universitari. Bé, doncs és un campus singular. És un campus singular perquè està fora del que diríem l'àrea metropolitana de la ciutat de València. És especial perquè inicialment sorgeix amb titulacions que estaven en escoles universitàries, com era l'Escola de Magisteri o l'Escola d'Empresarials, i després va ampliant-se amb titulacions que considerem que són adients en aquest territori, però sobretot titulacions que tenen també una alta demanda, com són les 2 últimes que s'han incorporat. Llavors diríem que és un campus singular per com naix i com ha anat creixent. Està ADE, està Magisteri Infantil, també tenim Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i ara estem implantant Infermeria. Això serien els 4 graus oficials. També dic que n'hi ha un 5è, que és el d'Unisocietat, perquè és un programa que té molt d'èxit, és un programa que també està implicat moltíssima gent. Estem parlant de que tenim 300 estudiants del programa Unisocietat, aleshores també jo el considero com un altre grau. Més que de la comarca, esta és una universitat o un campus de les comarques centrals. És a dir, així ve molt alumnat de la Safor, de la Costera, de la Val d'Albaida i també de l'Alcoià. És a dir, que som una mica el campus de les comarques centrals, però la majoria del professorat ve de València. Jo definiria el campus d'Ontinyent com un campus familiar, en el que prima la confiança, en el que si tens qualsevol problema pots comptar amb l'ajuda tant de personal docent, personal no docent. Jo pense que és genial, que és fantàstic. Al mateix temps que es constituïa l'extensió universitària d'Ontinyent, el 1998 ho feia també la Fundació Universitària de la Vall d'Albaida, òrgan pensat per a possibilitar la implantació i el manteniment de les activitats universitàries a la comarca. A la Fundació estan representats l'Ajuntament d'Ontinyent, Caixa Ontinyent, la Universitat de València, la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida i les associacions empresarials i sindicals més rellevants de la comarca. Ontinyent va tindre clar com a ciutat que volia apostar per ser una ciutat universitària, que volia, a més, comptar amb la Universitat Centenària de València i que, a més, no podia fer-ho sols des de l'Ajuntament, sinó comptant amb tots els agents socioeconòmics de la ciutat. D'ahir, precisament, naix la Fundació Universitària de la Vall d'Albaida, que compta, per una banda, amb Caixa Ontinyent, per altra, amb l'Ajuntament i també amb la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, però que no ha volgut oblidar ni la part econòmica, d'ahir la presència de les associacions empresarials, Coebarat Eval, ni la part social, i d'ahir que també Comissiones Obreres i UGT formen part d'esta fundació que ha tingut per objecte la implantació d'estudis universitaris a la ciutat. També singular perquè en aquest campus i en tot el seu desenvolupament ha estat clau i continua sent clau i important el suport que rep des de l'Ajuntament d'Ontinyent, des de la Caixa Ontinyent i del món empresarial d'allí, organitzar tot això des de la Fundació Vall d'Albaida. Una de les funcions de les institucions públiques és vertebrar el territori i garantir la igualtat d'oportunitats. Què és el que passa? Lògicament, hi ha molts territoris que estan allunyats del que pugui ser una capital i, aleshores, ahir n'hi ha un talent dins d'aquests territoris. Si aquest talent no es reté dins del propi territori, el territori va perdent potencial. Más o menos en el año 2000, la Caja fue impulsora y fundadora de ese campus. Entre la Caja, la universidad, por supuesto, el ayuntamiento
y otras asociaciones, empresarios, otras, pero principalmente la Caja, el Ayuntamiento y la Universidad, se formó la Fundación Universitaria La Vall d'Albaida. Para poder, nuestra intención era convertir Ontinyent en una ciudad universitaria. Poco a poco lo vamos consiguiendo, porque empezamos con, al principio habían ADE, había Magisterio, luego hubieron Ciencias de la Educación Física y Deporte, y este último año, hace 2 años ya pusimos Enfermería, que nos costó, pero pusimos. Aparte hay Escuela de Mayores, se dan cursos, se dan charlas, se hacen muchísimas cosas. Un miler d'alumnes estudia avui al campus d'Ontinyent, una ciutat amb 35.000 habitants i capital de la Vall d'Albaida. Ontinyent, antiga vila reial i ciutat des de 1924, té un ric passat agrari i industrial, i sense ella resulta impossible explicar l'èxit de la fabricació de teixits de llana o de la viticultura valencianes contemporànies. Coneguda per les seues rutes a la vora del Clariano o pels carrers de la vila, per ser la ciutat del ministre Lluís Manyans o per les seues impressionants festes de moros i cristians. El campus universitari, abans escampat per la ciutat, es concentra ara en un modern aulari inaugurat el 30 de març de 2015 i ubicat al costat de l'antic col·legi Lluís Vives. L'edifici del nou campus acull els estudiants de tots els graus implantats, així com els d'Unisocietat. En els últims 6 anys s'ha invertit molt en el campus d'Ontinyent per tal que tinguin unes aules com cal. De fet, s'ha fet un aulari important, uns laboratoris, com dia abans, s'ha habilitat una biblioteca, s'ha fet un menjador, s'ha rehabilitat tota la façana de l'Escola de la República, una façana que és un patrimoni realment històric important. Això fa que en aquests moments puguem parlar d'un espai on tots els estudiants de les 4 titulacions i tot el professorat estan ahí amb les aules, laboratoris, vida universitària que abans tampoc no hi havia. Unisocietat és el programa que té el Vicerrectorat de Projecció Territorial i Societat de l'educació més enllà de l'educació per a tota la vida. Educació a partir de 30 anys per a persones que potser no han tingut un contacte amb els estudis i que volen també tindre una part del seu oci cobert amb la formació universitària de qualitat, perquè són un professorat especialista en les seues temàtiques i els oferim tota una sèrie de cursos i a banda n'hi ha totes unes activitats complementàries al voltant, com pugui ser tot el cicle de conferències, que tenen una conferència mensual de diverses temàtiques, n'hi ha activitats culturals, n'hi ha visites, n'hi ha exposicions, n'hi ha tallers, etc. Jo diria que el que aporta el campus d'Ontinyent a la ciutat d'Ontinyent és, en primer lloc, li aporto, com dia abans, un fet diferencial. Igual que les empreses competeixen, també les ciutats competeixen i tratem de competir per ser ciutats més atractives, més amables, més habitables, per poder oferir nous serveis que altres no oferisquen i, per tant, en primer lloc, significa el poder oferir un servei universitari. Per altra banda, suposo, com sempre deia el rector Morcillo, el poder oferir el millor ascensor social que existeix, poder oferir l'oportunitat d'adquirir estudis universitaris a moltíssima gent que, si no fora aprofitant aquesta proximitat de la universitat, haguera tingut que renunciar a aquesta possibilitat. I jo crec que, al final, el ser una ciutat universitària no sols vol dir tindre un edifici del qual ixen persones egressades, sinó significa també tot un moviment social i cultural que envolta a la universitat i que ha donat lloc a projectes tan universitaris i tan interessants per a la ciutat com moltíssimes exposicions, com el projecte d'Unisocietat, la Universitat de Tardor, com el projecte d'oci universitari, de cafès teatre, etc. Al llarg de tot l'any van fent-se diferents activitats més puntuals, però sempre des de la perspectiva que són no sols per als estudiants de grau, sinó per a la pròpia societat, per a que n'hi hagi una activitat conjunta entre la pròpia societat i el que és la universitat. Això és el que és ser Ontinyent una ciutat universitària. Per una banda, molta gent, sobretot dones, que no havien pogut estudiar quan en principi les tocava, s'han pogut reenganxar
I això ha significat no sols que han acabat la carrera, sinó que s'han quedat a treballar en les comarques. Som unes comarques, sobretot a la vall, que el despoblament és important i crec que és molt interessant que n'hi hagi un campus en el que la gent, sense eixir de la comarca, puga formar-se i després puga quedar desenvolupant la seva feina també a les comarques. Les universitats públiques i les privades estenen territorialment les seues instal·lacions. És una cursa? Respon a una demanda real? Cerquen la igualtat d'oportunitats? Quins són els motius de la Universitat de València per a implantar-se a la Vall d'Albaida i quina és la visió que tenen els estudiants, els professors i la societat civil al respecte? La major part dels companys que tenia jo en classe eren de la Vall d'Albaida, eren dels voltants. Algú hi havia que era del Pinós, d'Alacant, però la gran majoria érem dels pobles d'ací de l'entorn de la Vall d'Albaida. Les titulacions que tenim ara implantades tenen una relació amb l'entorn social, cultural i econòmic d'ací. Per exemple, tenim en economia, estan molt pendents del que és el teixit econòmic i les pròpies empreses i el que són tota la xarxa econòmica que n'hi ha. Des del punt de vista de ciències de l'activitat física i l'esport, també n'hi ha ací empreses que són punteres i des de Magisteri també s'està treballant en col·laboració amb centres docents que estan ací a la zona. Més que res perquè ha sigut un estalvi, sobretot econòmic. M'ha permès estar al costat dels meus amics, de la meva família. I sí que és cert que algunes coses, com per exemple el fet d'estar en València, de viure tu sol o sola, conèixer gent de fora de casa, és un incentiu. Jo en aquest moment m'ho podia permetre i per a mi ha sigut la gran oportunitat d'estudiar prop de casa. Nosaltres quan treballem així ho fem en un espai concret, en grups reduïts, en gent a la que nosaltres tenim una relació molt personal, és a dir, se la trobem a tota hora, i jo reivindicaria poder continuar potenciant aquesta relació. Per tant, per a mi, més important que créixer, és a dir, més titulacions, seria créixer en qualitat. És a dir, donar més optativitat a l'alumnat que n'hi ha, donar més oportunitats de pràctiques, d'eixides, etc., seria posar l'accent en la qualitat. Pero es casi más importante que somos nosotros quien llamamos el secretariado de lo que es la Fundación Universitaria, el secretariado y la gestión administrativa, que es importantísimo. Ten en cuenta que las fundaciones están muy reguladas y las cuentas hay que llevarlas al pelo, y se llevan al pelo. El campus d'Ontinyent jo crec que aporta a la comarca de la Vall d'Albaida diversitat, era una cosa que feia falta, ha permès que gent dels pobles que no podien anar a estudiar pogueren tindre estudis superiors i ha dinamitzat molt la vida del poble d'Ontinyent i la vida dels voltants. Durante estos 20 años más o menos, estamos en el 2019 que llevamos con la Fundación, han salido muchos jóvenes, han salido muchos titulados, pero por nuestra caja han pasado por periodo de prácticas más de 1000 ya. Y de esos 1000 que han pasado como periodo de prácticas, que les ha ido muy bien en nuestra caja, se han quedado bastantes, no sé cuántos, no sé decirte el número, pero se han quedado gente trabajando. Aparte de eso, seguimos con nuestras cátedras y nuestras aulas de empresa en otras ciudades para proporcionar los medios y la formación más nueva para que ellos puedan integrarse con facilidad en un mundo laboral que está cambiando continuamente. Jo, quan vaig acabar els estudis ací de grau de magisteri infantil, vaig seguir vinculada al campus mitjançant una beca de la Fundació Campus Ontinyent. Aquesta beca ens permetia estar treballant ací en el campus durant 9-10 mesos i diguem que realitzaven tasques de tot tipus, des de dinamització d'activitats, programació d'activitats pedagògiques, manteníem el contacte amb València, érem punt d'informació per als alumnes ací del campus o per a futurs alumnes que volien estudiar ací dels instituts del poble i del voltant. D'ençà que en 1998 el rector Pedro Ruiz, l'alcalde d'Ontinyent, Vicent Requena, el president de Caixa Ontinyent, Ricard Gràcia, i el president de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida, Vicent Moreno, signaren el conveni que posava en marxa el campus d'Ontinyent, han passat 20 anys. Avui,
Més de 1.000 alumnes es queden a les llistes d'espera d'aquest campus, que ha crescut i es mira el futur amb ànims de renovació. La universitat pública té l'obligació d'arribar al màxim de gent possible. I des de luego el que està clar és que tota la gent de la comunitat valenciana ni vivim a València, ni vivim a Elx, ni vivim a Alacant, ni vivim a Castelló. Hi ha moltíssima gent que vivim als pobles i ciutats, a ciutats intermitges com esta, i per tant jo crec que cada vegada és més evident que la gent, primera, vol continuar desenvolupant les seues capacitats al lloc on viu i que d'alguna manera la universitat ha de respondre a aquesta necessitat. Crec que l'exemple del campus d'Ontinyent és un exemple d'èxit, d'un projecte al voltant del qual s'han generat moltíssimes sinergies molt positives, un treball en comú del conjunt de la ciutat i que ha permès que a hores d'ara hi hagi 1.000 estudiants en Ontinyent i hi ha moltes generacions de persones formades a la nostra ciutat. Per una banda, té l'autonomia de que pots fer així algunes experiències que a València no, perquè com som poca gent i tenim pocs alumnes, el permet treballar d'una manera diferent. Té l'inconvenient de que al no estar en València la coordinació és difícil i moltes activitats que es podrien fer en València el desplaçament impedeix fer-les. No som un model únic, jo crec que som el model perfecte de lo que seria un campus menut. En unes persones que viuen i s'estimen el territori, que volen quedar-se en el territori i que, per tant, per exemple, li donem molta importància al valencià. Nosaltres en Magisteri és tot el nostre alumnat capacitat en mestre de valencià i que tenen un compromís en la terra. Crec que des d'aquest punt de vista sí que seria exportable, però que tampoc nosaltres som originals. La Universidad de Valencia está presente en el territorio constantemente, permanentemente. Un caso específico es concretamente el campus d'Ontinyent, en la Val d'Albaida. Progresivamente, en los últimos años, hemos creado un polo de innovación territorial donde, a través de la formación, la investigación y la transferencia de conocimiento, hemos ido implantando las 3 misiones habituales de la universidad. Pero en este caso, de una manera singular. Somos conscientes de las particularidades, de las singularidades de la comarca de la Val d'Albaida, también del resto de las comarcas centrales, como es la existencia de un tejido empresarial potente, la existencia de unas autoridades municipales deseosas de tener la universidad próxima, de una sociedad acogedora, la existencia de una única caja de ahorros valenciana en Ontinyent, que ha creado un ecosistema muy interesante que permite progressivamente ir creando ese polo d'innovació territorial que tots pretendemos. La Universitat de València ha apostat per Ontinyent, fins i tot va ser una decisió que es va prendre en Consell de Govern i que continuarem sempre que tinguem aquest suport de l'Ajuntament d'Ontinyent i el suport de Caixa Ontinyent i la Fundació Vall d'Albaida, perquè això és clau per a poder mantenir aquest campus a Ontinyent.